Bon dia a tots i totes. Comencem aquesta sessió de la Comissió de Salut Mental i Addiccions. En primer lloc, tenim, en el primer punt de l'ordre del dia, tenim la compareixença d'una representació del Sindicat de Llogateres de Catalunya. En aquest cas ens acompanya la senyora Mònica Garcia i la senyora Cristina Padilla, perdoneu. Com hem dit abans, vosaltres tindreu un temps màxim de 15 minuts per poder exposar les vostres aportacions o el vostre punt de vista respecte a aquest tema. Després els grups parlamentaris i els experts que crec que estan a punt d'arribar perquè ens hem vist ja fa una estona aquí al passadís, tindran també 3 minuts per poder preguntar i després vosaltres tindreu 7 minuts per poder respondre a les preguntes que us han plantejat. Així que, si us sembla, us donaríem la paraula. Doncs bon dia a tothom. Compareixem avui com a sindicat de llogateres per parlar de salut mental des de l'experiència organitzada de les persones que vivim de lloguer. El sindicat de llogateres som una organització que tenim milers d'afiliades a tot el territori. Cada setmana, a diverses assemblees a tot Catalunya, rebem centenars de persones a qui volen fer fora de casa. A qui volen apujar el lloguer o qui no arreglen la caldera o qui han estafat amb fiances i honoraris. I aquestes persones no arriben només amb un problema legal o contractual. Arriben sense dormir, amb ansietat, amb por, amb ràbia, amb vergonya, amb esgotament. Arriben dient que ja no poden més. Arriben amb el cos en alerta. Per això, comencem amb una idea que és senzilla, però és que de sobte sembla com disruptiva, que parlar de salut mental és parlar de condicions de vida. I parlar de condicions de vida és parlar del dret a l'habitatge. Perquè no podem parlar d'ansietat o depressió o consum problemàtic o patiment psíquic sense parlar del preu del lloguer, dels desnonaments invisibles, dels contractes temporals, etc. Una casa pot semblar que només són 4 parets, però és que les llogateres, quan lloguem, el que construïm és la nostra llar. I una llar hauria de ser seguretat, descans, arrelament, intimitat, barri, xarxa. És a dir, hauria d'actuar com un factor protector de salut mental. Però és que resulta que quan l'habitatge es converteix en un bé especulatiu, passa justament al contrari. La casa deixa de protegir-nos i comença a emmalaltir-nos. Ens posa en alerta constant. Ens fa viure amb por, ens fa sentir que la nostra vida pot ser interrompuda en qualsevol moment per qualsevol rendista. I des del sindicat sabem que la crisi de l'habitatge és també una crisi de salut pública i una crisi de salut mental. I les dades és que ho sostenen, perquè l'Agència de Salut Pública de Barcelona mostra que 9 de cada 10 persones amb inseguretat residencial presenten mala salut mental. I a mi el que em sorprèn és que no siguin 10 de 10. També ho corrobora altres estudis, com el Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, que diuen que la població llogatera es percep com menys saludable que la propietària. Des del sindicat ja fa anys que ens trobem problemes de salut a les assemblees. Però ens agradaria també aclarir aquest concepte que diu l'Agència d'inseguretat residencial, perquè això no és només el risc de quedar-me a viure al carrer, que també, però és que inseguretat residencial també és haver de canviar de casa cada pocs anys. És estar en risc de desnonament, és no tenir un contracte legal, és viure pendent d'una renovació impossible, és viure en una habitació sobreocupada. És que en els últims darrers 5 anys, el 27,5% de la població de Barcelona ha canviat de residència. La inseguretat provoca patiment i el patiment prolongat empitjora la salut mental. També ens agrada destacar que és que no es tracta de resoldre un problema individual, des d'una vessant individual. És que l'empitjorament de la salut mental no té a veure que de cop milers de persones ens han tornat més fràgils, que de sobte siguem més incapaces de sostenir el malestar o és que siguem menys resilients. És que les condicions materials de vida s'han tornat invivibles per a una part enorme de la població i quan la vida es torna invivible, el cos parla, no dorm, s'angoixa, es bloqueja, estem esgotades. I per això la resposta no pot ser dir-nos
que respirem més, que fem ioga, que fem teràpia, que gestionem millor el nostre estrès o que treballem la nostra fortalesa individual amb allò de si tu vols, tu pots. Mentre que per l'altra banda ens pugen el lloguer 300 euros de cop o ens arriba un burofax dient que ens fan fora de casa o ens donen un contracte temporal per esquivar els drets. La salut mental és un assumpte col·lectiu que ens convida a preguntar-nos d'una manera una mica diferent, perquè no és què li passa a aquesta persona, el que hauríem d'estar preguntant-nos aquí és quines polítiques públiques permeten que tanta gent no pugui sostenir la vida. Sabem que en els darrers anys s'han fet molts plans, que han invertit, que han posat més diners, que s'ha fet un pla de xoc, tot això ho sabem i no venim a dir aquí que no s'hagi fet res perquè seria mentida. Però el que sí que venim a dir és que fer més del mateix, encara que sigui amb més recursos, no serà suficient si no canviem el marc estructural, perquè estem parcialitzant el marc si només ho veiem des d'un punt de vista individual. Podem passar més recursos, més psicòlogues, més rebecs, més programes, però si una persona surt d'un acompanyament terapèutic i torna a una habitació sobreocupada o a un lloguer impagable o a una carta de no renovació, el sistema de salut queda com atrapat en una contradicció, perquè el que fa és acompanya el malestar però no pot tocar la causa, conté el dany però no pot impedir que es continuï produint, atén a la persona però la retorna al mateix context que l'està emmalaltint. I això és profundament injust, i no només per les persones ateses, perquè també és profundament injust per les professionals, que han d'atendre aquestes persones sabent de sobre que darrere d'un quadre d'ansietat hi ha precarietat i hi ha condicions fatals. Per tant, no podem deslligar el sistema d'atenció en salut mental del sistema de drets socials, de les polítiques d'habitatge i de la justícia social. I no perquè l'atenció clínica no sigui important, que ho és, no estem dient això, però quan el patiment té una causa estructural, la resposta no pot quedar tancada dins dels dispositius sanitaris. Una persona que té ansietat perquè la fan fora de casa no necessita només aprendre a regular l'ansietat. Necessita tenir la seguretat que no la pujaran el preu del lloguer. I una família que viu en una habitació sobreocupada el que necessita és poder tenir una alternativa habitacional. I un jove que no es pot emancipar i que no veu futur no necessita només tallers d'acompanyament emocional, que també, no ho dubto, però el que necessita és un salari digne, lloguers assequibles i la possibilitat real de construir la seva vida. Perquè sanar ha de voler dir també transformar les lògiques que produeixen el dany. Si sabem que l'habitatge emmalalteix, l'habitatge ha de ser política de salut. Si sabem que els desnonaments trenquen la salut mental, això també ha de ser política de salut. I si sabem que la inseguretat residencial produeix ansietat, depressió, regular els lloguers ha de ser política de salut. Per tant, no es tracta només de reforçar l'atenció, es tracta d'invertir l'ordre. Què tal si no esperem que el mercat immobiliari produeixi el patiment i després intentar de reparar-ho d'alguna manera des de salut, sinó què tal si impedim que políticament aquest patiment es produeixi? Això sí que seria prevenció real. Això és posar la vida al centre de veritat. No separar mai una persona del seu context. Una persona no existeix al marge del seu barri, del seu lloguer, del seu gènere, de la seva raça, de la seva classe social. La salut no és només una propietat individual ni l'absència de malaltia, com ens diu l'OMS, que també, evidentment, però és que també és un procés relacional, situat i polític. El patiment no es pot entendre fora dels determinants socials, econòmics i fins i tot històrics. Correm el risc de dir-li a una persona tens un quadre d'ansietat, en comptes de dir-li tens un rendista que t'està fent fora de casa i per això tens un quadre d'ansietat. No podem continuar parlant de prevenció només com si fos una qüestió de campanyes, de sensibilització, que això té molt de valor, però si després una persona ha de destinar la meitat del seu salari o el 60% a pagar el lloguer, per no parlar de les mares monomarentals que dediquen 80, 90 o el 100% del seu salari a pagar el lloguer, o si aquella persona no sap si li renovaran el contracte, o si viu en una habitació sobreocupada. És que aquesta prevenció és que arriba tardíssim. I el problema no és només emocional, és que és un problema material, perquè entre el 2015 i el 2024 el preu del lloguer a Catalunya va créixer de mitjana un 50%, més del doble que els salaris en el mateix període. I això no és una percepció, és que això és una transferència massiva de renda de qui viu de lloguer cap a qui té propietats. I aquesta transferència de renda també és una transferència de salut. És a dir, les llogateres tenim menys descans, menys estabilitat, menys temps, menys futur i més angoixa. I per això
una de les millors accions per prevenir en salut mental és garantir el dret a l'habitatge. Cal afegir també que si parlem de prevenció i persones vulnerables, que jo el que diria són persones vulnerabilitzades, hem de parlar d'infàncies com el moment més delicat de la vida humana. La Fedalla acaba de presentar l'estudi d'acompanyament a infàncies amb inseguretat residencial, que per ser un estudi que ha hagut de fer una federació, que no l'ha fet pas al govern. Aquest estudi diu que clarament l'exclusió residencial marcarà de per vida la trajectòria d'aquestes infàncies. I una infància que viu amb por de perdre casa seva, que canvia de barri, que canvia d'escola, d'amistats, que viu en habitacions sobreocupades i que veu cada dia el patiment de les seves persones cuidadores, són infàncies travessades per violència estructural. Per prevenir és evitar que una família hagi de triar entre pagar el lloguer o menjar. És evitar que una criatura perdi escola, amistats. Això seria una prevenció real. I també ens agradaria poder parlar de la comunitat, perquè sabem que volen fer polítiques de salut mental comunitària, però és que ens fa fins i tot gràcia. És a dir, com faran polítiques de salut mental comunitàries sense fer polítiques d'habitatge que permetin a les persones quedar-se al seu barri, a casa seva i a les seves ciutats o pobles i fer comunitat. Perquè sovint es parla de salut mental comunitària com si fos una cosa que ve de dalt, que jo poso taules, jo poso programes i llavors hi ha comunitat. És que no funciona així. És que la comunitat el que necessita és arrelament, és quedar-se al lloc. Per tant, no poden tenir comunitats amb contractes d'11 mesos. No poden tenir comunitats amb pisos turístics que buiden escales, amb famílies expulsades cada pocs anys i que han de canviar de barri, d'escola i de tot. Una comunitat necessita temps, estabilitat i permanència. Assegurin això i llavors existirà salut mental comunitària de manera natural com ha existit tota la vida. Sense això, molts plans de xoc continuaran sense fer l'efecte que vosaltres estan esperant. I ja per finalitzar, remarquem que ens cal reforçar els circuits entre els dispositius de salut mental, serveis socials i organitzacions, atenent al malestar respectant l'autonomia de les persones i amb una mirada no patologitzant, que ja ens coneixem. Però sobretot ens calen polítiques garantistes amb el dret a l'habitatge. No podem seguir gestionant l'angoixa que suposen les expulsions de casa nostra. El que volem és que no ens expulsin de casa nostra. Com a sindicat de llogateres, sabem que garantir una bona salut mental ens cal, primer, abaixar el preu dels lloguers, que tenim lloguers regulats però no n'hi ha prou perquè els preus són de bombolla, que continuïn ofegant a milers de persones. És que cal abaixar-los. Segon, garantir pròrrogues automàtiques dels contractes i avançar cap a contractes indefinits com han fet les veïnes de dalt. La temporalitat forçada és una fàbrica d'ansietat. Tercer, acabar amb els desviaments d'habitatge cap a lloguers turístics de temporada, habitacions i fraudulentes i colivings. En el tercer trimestre del 2024 es van registrar 5.970 lloguers de temporada a Catalunya. Un 37,5 més que el mateix trimestre de l'any anterior. No és una anècdota, és una escletxa que permet expulsar veïnes i esquivar els drets que tant ens ha costat guanyar. Quart, prohibir l'especulació i l'acaparament d'habitatge. Dit molt clar, només s'hauria de poder comprar habitatge si és per viure-hi o per destinar-lo a un lloguer de persones que hi viuran amb preus regulats. Els pisos són per viure, no per acumular renda. Cinquè, fer créixer dràsticament el parc d'habitatge públic, permanent i suficient. Actualment Catalunya té un parc de lloguer social per sota del 2% del parc total d'habitatge. I això vol dir que, quan el mercat privat falla, la majoria de la població no té una alternativa pública real. I això no vol dir només construir. També vol dir comprar, mobilitzar l'habitatge buit i no perdre l'habitatge protegit que ja tenim. Sisè, reconèixer el patiment habitacional com un problema de salut mental col·lectiu. I això implica crear acompanyament específic, comunitari i no patologitzant per a persones afectades per inseguretat residencial. Setè, protegir les infàncies i les adolescències del risc d'exclusió residencial. Cap criatura hauria de perdre la seva escola, les seves amistats i el seu barri perquè el mercat immobiliari expulsa la seva família. I sobretot, deixar de produir des de les polítiques públiques les mateixes ferides que després es volen tractar des del sistema sanitari. Si el problema és estructural, les solucions han de ser estructurals, sisplau. No volem una salut mental que ens ensenyi a adaptar-nos a una vida invivible. Volem una salut mental col·lectiva que ens ajudi a transformar les condicions que fan patir.
No volem que es medicalitzi la por de perdre casa. Volem que ningú perdi casa seva. No volem que es converteixi en diagnòstic el que és una injustícia. I la millor política de salut mental col·lectiva seria deixar de permetre que el mercat immobiliari sigui el que organitzi la nostra vida, el patiment i el futur de la població. Si volen millor salut mental de la població, facin polítiques d'habitatge valentes. I mentre això no passi, la ciutadania continuarem organitzades, cuidant-nos les unes a les altres, posant la vida al centre de veritat i lluitant pels nostres drets. Gràcies per la seva atenció. Moltíssimes gràcies. Entenc que la companya no intervé. Perfecte. S'han ajustat prou bé el temps, així que li donaríem la paraula als grups parlamentaris i en primer lloc tindria la paraula la diputada Rosa Maria Jové del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Hola. Mira, com que en aquesta casa ja us hem escoltat moltíssimes vegades, m'ha fet il·lusió que vinguéssiu a parlar de salut, perquè normalment era pel dret a la vivenda i tal. No diré gran cosa, però sí que vull fer dues apreciacions, inclús potser per a millorar el vostre discurs. La primera, parlàveu de que no és el mateix, tens raó, no és el mateix que una persona tingui ansietat perquè ha perdut la vivenda que tingui ansietat per alguna altra cosa. Però els psicòlegs ja saben diferenciar-ho. No tractem el mateix una depressió major que una depressió reactiva, que és quan hi ha un problema, o d'un dol. I no tractem igual un trastorn d'ansietat que una ansietat reactiva per alguna cosa. Vull dir que amb això ja ho tenim en compte una mica i ja es fa. No es tracta tot igual. Quan una persona ha perdut, ha tingut una pèrdua, pot ser la vivenda, pot ser el marit, pot ser la feina, pot ser qualsevol cosa, no es tracta com una depressió o una ansietat normal i corriente, perquè això només perquè ho sapigueu. I l'altra és que penso que aquí també ho hauríeu de puntualitzar. Quan parleu de que una persona no se la pot fer fora perquè està arrelada al seu barri, no poden canviar d'escola, no poden canviar de no sé què. Clar, això voldria dir que un nen quan neix ja no podria canviar de barri. I això no és així, perquè, clar, llavors se farien guetos. Tothom té dret a canviar quan vulgui. Aquesta és la paraula. Claro, llavors jo l'únic que dic, per això us ho he dit, dic, potser hauríeu de matitzar això, perquè, clar, que tenen dret a canviar de barri, faltaria més, però és voluntari aquest canvi, no involuntari. Sí, però és una apreciació només que us faig perquè a l'hora d'explicar-ho se pugui tindre en compte. Per lo demés, moltíssimes gràcies per vindre. No tinc res més a dir-vos. Moltes gràcies, diputada. Ara té la paraula la diputada, la senyora Najat Driouech Ben Moussa. Moltíssimes gràcies, vicepresidenta. En primer lloc, donar-vos la benvinguda de nou a aquesta comissió, que aquesta comissió que m'hem dit es diu Salut Mental i Addiccions i l'objectiu o l'objecte pel qual avui esteu aquí és, d'alguna manera, poder-nos explicar, visualitzar el patiment que pateixen moltíssimes persones per la crisi habitacional que patim com a país, i quin impacte té això en la vida de moltíssimes persones i que vosaltres també ho heu situat en la vostra intervenció. Heu parlat d'infància i crec que aquí és interessant que puguem ser capaços d'escoltar i analitzar realment quin impacte té sobre la vida i la salut emocional de molts infants quan tenim a centres educatius amb una representació de professors que s'han autoorganitzat per poder també fer aquest acompanyament i alertar del que pateixen molts alumnes. I per aquest motiu jo voldria plantejar diferents preguntes que crec que seria interessant saber-ne el vostre punt de vista. La primera és en relació a la infància i l'impacte que té aquesta crisi habitacional sobre molts infants al nostre país. Jo voldria saber, amb la vostra experiència, amb l'atenció que n'heu fet en moltíssims casos, quin creieu que hauria de ser el protocol per poder acompanyar aquests infants aquest procés de desnonament i durant el desnonament i, evidentment, post-desnonament. L'altra pregunta que us volia plantejar, i és que crec que molts dels que estem aquí
o si no, almenys jo així ho visc, tenim mares, bàsicament parlo de mares perquè majoritàriament són mares que t'expressen que porten 6 mesos prenent ansiolítics per poder dormir, perquè els hi queda un any de contracte de lloguer i que pateixen perquè es veuen obligats no a anar al poble o al barri del costat, sinó que a 40-50 quilòmetres fora de la seva, diguem-ne, àrea residencial. La pregunta que jo aquí plantejo, amb aquesta perspectiva més feminista, perquè té un impacte molt més sobre les dones racialitzades, voldria saber si vosaltres, amb la vostra també intervenció i el coneixement, quina resposta d'acompanyament es podia fer de manera integral i comunitària, com heu situat vosaltres, amb aquestes famílies i en especial amb les mares que pateixen en silenci, sense visualitzar les seves filles i els seus fills aquest patiment, però que evidentment aquesta angoixa les va consumint per dintre i acaba moltíssimes vegades amb un malestar emocional que condiciona el seu dia a dia. També la relació amb els seus propis fills, en el seu àmbit laboral i amb el seu entorn. Dit això, espero les vostres respostes i moltíssimes gràcies. Gràcies, diputada del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Ara té la paraula el grup parlamentari de Vox en Catalunya. Té la paraula la senyora María Elisa García Fuster. Muchas gracias, señora Presidente. Bien, conviene empezar situando bien a quiénes son y desde qué posición habla el llamado sindicato de yogaters, porque desde nuestro grupo parlamentario, desde Vox, pensamos que no tienen ninguna autoridad ni ninguna legitimidad para hablar de salud mental. De cómo ocupar pisos, eso sí, porque de hecho es así como se les llama en determinados círculos, el sindicato de ocupas. Pero hablar de salud mental, eso no por nada, sino porque entre la mayoría de sus miembros hay gente condenada por altercados con los Mossos d'Esquadra, por coacciones a propietarios. Esos son el grupo que ustedes representan. Han hablado de decenas de personas a las que les quieren echar de sus casas y yo puedo hablarle del señor de 83 años que le ocuparon una casa cuando pasó 2 días ingresado en el hospital, el día 5 de agosto del 2025, y que tuvo que irse a vivir a casa de su hijo y todavía no ha recuperado la casa. O a Mercedes, una anciana con cáncer terminal que le ocuparon su casa en Barcelona en octubre del 2021, aprovechando también un ingreso en el hospital, y llegó a tal nivel de desesperación que acabó pidiendo el suicidio asistido. Ahí no se ha visto ni se verá nunca al sindicato de yogaters o al sindicato de ocupas, porque en realidad ustedes a quien defienden son a los ocupas, a los delincuentes, jamás a la gente que le ocupa en el piso. Y la realidad es que no estamos escuchando a una entidad independiente que surge espontáneamente de la sociedad civil, sino a un entramado impulsado... Diputada Fuster, li agrairia que pogués parlar de la intervenció que han fet i no atacar els compareixents. Estoy hablando de ello. Otra cosa es que no le guste que hable de ello, pero No, estoy hablando vostè de ello. està parlant de... Els ha fet una acusació molt greu. Els ha dit que són els sindicats dels ocupes. I crec... No, así es como se les llama. Senyora Fuster, ¿Me deja expresarme, por favor, señora però Presidenta? amb que tengo respecte derecho? cap als compareixents, sisplau. Tengo todo el derecho a expresarme. Vale. Y en realidad es que no estamos escuchando a una entidad independiente que surge espontáneamente de la sociedad civil, sino a un entramado impulsado desde el Instituto de Investigación Urbana de Barcelona, que, pese a su nombre, no tiene absolutamente nada de oficial. Todo lo contrario, su única relación con la Generalitat son las subvenciones de más de 1 millón de euros que van recibiendo. Es decir, que en realidad ustedes lo que son una panda de activistas financiados con recursos públicos que han asumido el papel protagonista de la construcción de un relato sobre la vivienda y que se dedican a increpar y a atacar directamente a la gente que ofrece estos alquileres. Lógico que luego la gente no quiera alquilarles, no por nada, sino porque el problema del alquiler
lo han provocado ustedes y a los grupos que apoyan, que son Esquerra Republicana y el Partido Socialista, con leyes que lo único que hacen es fomentar la inseguridad jurídica. Desde el momento en que no hay seguridad jurídica, no hay posibilidad de alquilar. Así que ustedes contra quien deberían ir es contra quien promulga las leyes que dificultan la seguridad jurídica, no contra los propietarios de los pisos, que bastante hacen aguantando según qué cosas. Gràcies. Moltes gràcies, diputada Fuster. Ara li donaríem la paraula al grup parlamentari dels Socialistes Units per Avançar i tindria la paraula la diputada Sara Jaurieta. Moltes gràcies, presidenta. Bé, jo, en primer lloc, vull donar la benvinguda al Sindicat de Llogateres de Catalunya per la seva intervenció que avui han fet, que m'ha semblat molt interessant, perquè en les sessions anteriors el que hem estat comentant és com el no sostre, el sense sostre, genera els problemes en salut mental. I, en canvi, avui s'ha abordat com el previ al sense sostre genera també uns problemes en salut mental, i fins ara aquesta aproximació no l'havíem tingut en aquests termes. Jo, a diferència del grup que m'ha precedit en la paraula, en el qual parla de les ocupacions, jo vull parlar del que avui s'ha tractat de veritat, i és sobre la pressió que reben les persones que tenen un possible desnonament, l'assetjament que viuen, l'angoixa, les conseqüències del trencament d'unitats familiars que pot provocar el patiment de quedar-se sense un habitatge, i com tot això no ens pot ser indiferent, donat que afecta molt profundament el benestar de la nostra població. Llavors, aquí no toca en aquesta comissió parlar de les polítiques d'habitatge en si, en el sentit que jo anava a dir que, clar, com a grup que dona suport al govern, que governa la Generalitat de Catalunya, també l'Ajuntament de Barcelona, on es concentren també moltes actuacions, o el govern d'Espanya, dir que s'està fent unes polítiques públiques actives per poder elevar i poder construir molts més habitatges del que s'ha fet fins al moment. I de totes les qüestions que s'estan duent a terme, com la prohibició d'habitatges d'ús turístic a partir del 2028 o l'impuls d'altres polítiques en aquesta línia, sí que vull destacar una, que és el de Mayors of Housing, que a més fa pocs dies veiem com a Brussel·les es concentraven diferents alcaldes de Londres, de Roma, de Barcelona, no només per conscienciar del problemàtic a l'habitatge, sinó també per poder tenir recursos d'Europa i poder ampliar el parc públic, que, com han dit, és un percentatge massa petit i massa reduït. Per tant, jo els volia preguntar, sobretot en aquest àmbit de l'habitatge, donat que bàsicament el tema de la prevenció, sempre més val treballar el tema de la prevenció. Quan parlen de que seria bo millorar els circuits entre organitzacions, amb l'administració, amb les famílies, amb els serveis de salut mental, jo els volia preguntar, a part de les polítiques estructurals i públiques, que amb això estaríem d'acord que això s'ha de treballar en paral·lel, però per aquells casos que veiem que arriba a una situació límit per les persones, com pensen que aquests circuits els podríem millorar? Com creuen que les alarmes, les alertes ens podrien arribar abans per prendre nota de les qüestions que ens han citat? Han parlat d'infància, han parlat de gènere, com podem ajudar, contribuir, sabent que el tema és la manca d'habitatge, però arribat en aquest cas, com podem contribuir a minvar aquest dolor de les persones? Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, diputada. Ara seria torn dels experts que avui ens acompanyen i donaríem la paraula en primer lloc a la senyora Agustina Ureña Hidalgo de Barcelona Salut Mental. Bé, moltes gràcies. Agrair la vostra intervenció, tot i que hem entrat que ja havíeu començat, i sobretot perquè ens heu donat una perspectiva, jo crec, que complementa tots els continguts de la taula que vam tenir dies enrere sobre
sobre habitatge. També estava interessada en que ens dongueu una mica idees per millorar el tema dels circuits entre administracions i entre dispositius i xarxes, però m'interessaria especialment saber la vostra opinió sobre aquesta doble discriminació que tenen les persones amb trastorn mental, que tenen les mateixes dificultats per accedir a un habitatge, diguéssim, que la població general, agreujada pel tema de l'estigma i de certa discriminació, de més dificultat d'accés, i si des de la vostra perspectiva ens podeu donar una mica de llum sobre això. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Ureña. I ara seria el torn de la senyora Marta Poy, en representació de la Federació Salut Mental de Catalunya. Hola, moltes gràcies. Com deia la Tina, doncs, com que ens hem perdut un trosset de la... Sí que és cert que crec que tots estem bastant d'acord en que l'habitatge és un factor clau per a la salut mental i que, tal com vosaltres comentàveu, disposar d'un habitatge digne, estable, perquè el tema de l'estabilitat i molt vinculat al tema dels lloguers és un factor que justament pot generar risc en relació als temes de patiment emocional, estable i assequible. Serien dos elements que crec que són rellevants i això, evidentment, contribueix molt al benestar emocional. I, en canvi, el contrari, la precarietat residencial, això que dèieu, la por a perdre la llar o la por a no saber l'any que ve si podré assumir el lloguer, generen, evidentment, situacions de patiment emocional que tenim com molt ben detectades. Hi ha una cosa que heu comentat, que és aquesta dimensió comunitària, que per nosaltres també és important. L'habitatge no és només un lloc on viure, sinó és un lloc on relacionar-se i fer comunitat, i per tant aquest és un element clau també quan parlem de factors protectors en salut mental. Jo us volia preguntar un parell de qüestions. Primer, si heu pogut reflexionar sobre quines mesures legislatives o administratives considereu prioritàries per reduir l'impacte de la crisi de l'habitatge sobre la salut mental, en aquest cas posant el focus en la salut mental. Si, a més, si creieu que actualment les polítiques públiques actuals i els marcs que estan regulant el tema de l'accés a l'habitatge incorporen prou aquesta perspectiva de salut mental. I després, en relació a això que comentàvem, d'aquesta vessant més comunitària, quin paper podrien jugar els ajuntaments, els municipis, en la detecció potser més precoç d'aquestes situacions de patiment emocional i com es podrien acompanyar, perquè heu parlat també en l'última intervenció que heu fet d'aquesta necessitat de millorar l'acompanyament a aquestes situacions abans que s'esdevinguin. Moltes gràcies. Moltíssimes, senyora Marta Poy. Moltíssimes gràcies. Ara seria el torn per la senyora Àngels Colteras Mestres, en representació de la Federació Catalana de Drogodependència. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Aviam, comparteixo el que també des de les entitats esteu comentant. Aviam, jo faria una mica una complementaria. Primer, agraint-vos la compareixença i que estiguem aquí. També suposo que no ens hem perdut gaire cosa, però cadascú des del seu lloc estem lluitant pel mateix objectiu. Aquesta és la meva mirada. Des de les drogodependències, quan a més de totes aquestes problemàtiques, a més hi ha consum de substàncies i de tòxics, encara s'agreuja molt més aquesta complexitat i aquestes necessitats. Comparteixo totes les necessitats per poder tenir realment un programa comunitari d'atenció a la salut mental i a les situacions aquestes molt més complexes i extremes. No parlem de tot el que està passant amb el tema de sensellarisme, que quan darrere del que estem treballant amb sensellarisme sempre normalment trobem aquesta problemàtica de salut mental, aquesta problemàtica també en molts casos de consum de substàncies, per alleugerar aquest patiment d'aquestes situacions tan dures. Com també han dit les companyes, hem tingut ja 2 sessions anteriors que també, jo penso que sí, que també aniria bé que les poguéssim compartir, estan gravades al Parlament,
perquè sabeu en tots els diferents punts de vista dels actors que estan treballant, que estem treballant en aquestes situacions, més des de nivell social, també des de nivell sanitari i també, en aquest sentit, més ampli comunitari. En el cas de les entitats que estem treballant amb drogodependències, estem també veient que quan hi ha alguns recursos també ens manca aquest acompanyament de les persones, perquè les persones, a més, no és només posar-los un habitatge. En segons quines situacions has de poder fer una trajectòria, un recorregut, acompanyar perquè aquella persona o aquelles persones puguin fer canvis reals amb aquesta autonomia i amb poder gaudir d'aquests drets que no tenen i que estan patint. Dit això, jo crec que us necessitem, que necessitem activisme, que cadascú des del seu lloc ha d'anar fent, perquè la situació és molt complicada. Per tant, fer activisme també té les seves dificultats i tots els actors ens situem i fem la feina d'una manera, però jo crec que amb el mateix objectiu, i necessitem un activisme fort també per ajudar a moure les coses, perquè sols ni l'administració ho pot fer sola, ni les entitats socials ho podem fer soles, ni l'activisme sol tampoc. Per tant, són diferents veus que ens hem de trobar per millorar aquesta situació de la infància, d'incrementar aquest habitatge social, i no és incrementar-lo, és que tothom tingui dret a un habitatge digne i a unes condicions, adquirir els drets que com a persona totes tenim dret i hem de lluitar per això. Per tant, gràcies pel vostre activisme també. Moltíssimes gràcies, senyora Contreras. Ara li donaríem un temps de 7 minuts per les compareixents perquè puguin respondre les preguntes que els hi han plantejat, així que endavant. Bé, moltes gràcies per la majoria dels comentaris, les apreciacions i les preguntes. Jo intentaré respondre ràpidament a les qüestions que puguem, perquè evidentment són qüestions que tenen a veure amb moltes dimensions i no tenim tampoc una resposta màgica, però sí que tenim una posició clara. Jo com a sindicat de llogateres celebram d'alguna forma que hi hagi aquest consens en reconèixer el paper fonamental que té l'habitatge com a determinant social de la salut i a tenir-ho en compte en aquest sentit. I també responent als comentaris que feia la diputada, ja sabem que es tracta diferent en funció del tipus o de l'origen de l'angoixa. El que passa és que moltes vegades l'atenció se queda en la dimensió individual i no hi ha un acompanyament o no hi ha un coneixement d'altres recursos que puguin acompanyar aquestes dimensions més estructurals que tenen a veure amb l'habitatge. I tampoc hi ha a vegades capacitació, o sigui, a vegades com a professionals de salut mental tampoc hi ha eines per poder acompanyar en aquests processos o perquè aquesta persona no arribi a una casa on, com deia abans la Mònica, està sobreocupada, la faran fora, no arriba a pagar lloguer, vull dir, falta resoldre tota aquesta dimensió estructural per poder fer això. Dit això, volia centrar-me també en la qüestió més estructural, que sé que ja hi hem insistit i que evidentment hi ha altres elements en altres nivells que s'han de tenir en compte, però és que sabem que és fonamental, vull dir, necessitem mesures que garanteixin que les persones puguin quedar-se a casa seva. I això és el principal, perquè si no tornem a fer acompanyaments que sempre són insuficients. I per tant jo crec que una cosa que hauria de poder funcionar és com una coordinació i una defensa conjunta d'aquest tipus de polítiques des de diferents entitats i des de diferents òptiques. Bàsicament perquè ara estic anant una mica desordenada, disculpeu, però pensava de quines, el que preguntàveu des de la Federació de Salut Mental de Catalunya, de quines mesures legislatives creiem que són prioritàries. Nosaltres creiem que és prioritari abaixar els lloguers, o sigui, que els preus siguin molt més baixos, perquè així les persones, també com comentava la diputada de Junts, nosaltres no deim que les persones s'hagin de quedar en el seu habitatge en qualsevol condició. Nosaltres creiem que la gent ha de poder decidir quan vol canviar d'habitatge. Cada vegada hi ha més mobilitat residencial forçosa i per tant nosaltres el que deim és si els preus baixen, les persones tenen més capacitat també de decidir
quan se'n volen marxar d'un habitatge o en quines condicions volen fer-ho. També en situacions de separacions, divorcis, o sigui, podríem ampliar infinitament aquesta llista. Però, per altra banda, una altra qüestió que nosaltres veiem també darrerament molt prioritària i molt vinculada a la salut mental és la inseguretat residencial derivada de la finalització de contractes. O sigui, les persones ja no només quan se'ls acaba el contracte, sinó quan ja saben que en breu se'ls acabarà el contracte, que en un any ja comencen aquests nervis, ja comença aquesta tensió de no sabem què passarà, no puc tenir control sobre la meva vida, començar a cercar alternatives en diferents barris, en diferents situacions, i això és un problema perquè no permet arrelar-nos, perquè no permet preocupar-nos d'allò que ens preocupa, perquè ja comença a ser un element que comença a generar aquesta tensió interna, aquest estrès, aquesta angoixa. I, per tant, creiem que són les mesures que s'haurien de prendre, legislació que permetés abaixar efectivament els lloguers i que els contractes fossin indefinits, sobretot en relació amb aquesta inseguretat residencial, en poder reduir-la, que a més és un tema que va en augment en els darrers anys. Després, respecte a les infàncies, tindria a veure amb això mateix. Les infàncies han de poder créixer en un lloc estable o canviar d'habitatge, però que no sigui des d'un fet traumàtic, i per tant necessitem polítiques que permetin això, que les persones se quedin aquí. Tu vols dir alguna cosa d'això? Sí, volia dir, referent a les infàncies, que els encoratjo a llegir l'anàlisi que ha fet la FEDAIA i la feina que està fent la FEDAIA, perquè allà explica una mica com atendre, explica profundament com atendre les infàncies per començar a no enviar-les a escola el dia següent d'haver patit un desnonament amb policies a porta a peu de carrer. Sí, això serien coses que s'han de tractar, no podem deixar que les infàncies... Sí, imagineu-vos el trauma i el dia següent aprendre, a l'escola aprendre. Home, no, crec que no podran aprendre aquestes infàncies. Per tant, hi ha com diferents recomanacions que haurien d'anar cap aquí. I ara passaria una mica en el tema de la doble discriminació. També sabem una cosa que també ho confirmen diferents estudis, que és que el mercat privat de lloguer és molt discriminatori i no és només una discriminació econòmica la que se produeix, sinó que se produeix una discriminació també per motius de gènere, d'edat, de tenir o no tenir criatures. Tenim moltes persones que quan cerquen pis ens expliquen que han dit que no tenen una de les criatures que tenen perquè els hi lloguin un pis, que les persones se veuen abocades a haver de prendre decisions dràstiques, a haver d'amagar històries de vida, o va d'amagar, per exemple, el fet de tenir un diagnòstic en salut mental o de tenir alguna condició de salut, ja no només de salut mental, per tal d'accedir a un habitatge. Per tant, el que hem de fer és fer que aquest parc privat estigui al màxim regulat i que el rendisme tingui la menor capacitat d'aquesta discrecionalitat a l'hora de triar a qui li lloguen o a qui no li lloguen un pis. I respecte, evidentment, també sabem que, com deia la diputada d'Esquerra Republicana, que la crisi o el problema de l'habitatge no se comporta de la mateixa forma per tothom i que les dones, i en particular les dones racialitzades, són les que se veuen més afectades per aquesta qüestió i aquests desplaçaments que se produeixen. Per això, jo crec que en aquesta lògica o aquestes demandes o aquestes recomanacions sobre què hem de fer amb els protocols, jo crec que aquests protocols o aquesta coordinació entre entitats ha d'estar basada sempre en els drets i en garantir els drets, perquè a vegades quan treballem la dimensió més psicològica o el malestar més individual, que és una expressió d'aquesta dimensió col·lectiva, com aquest patiment és gran, tendim a abordar-lo com una cosa individual i a donar també una sèrie de recursos que no dèiem que no calguin, evidentment, però crec que ho hem de fer des d'una perspectiva de drets i també en aquests protocols acompanyar i veure i dir-li a aquestes persones quins drets tenen, com els poden defensar, perquè en el sindicat ens trobam que a les assemblees moltes vegades persones que han anat a diferents serveis socials o en diferents espais, el que se'ls diu és hauries de marxar de casa perquè això no té una solució o perquè això saps que legalment no estàs, el contracte ha finalitzat i per tant no hi pots fer res, has de marxar i prendre una decisió amb els recursos que tu bonament tinguis. I sabem que això no és la forma hauria de ser també garantir aquests drets de les persones i fer aquest acompanyament basat en els drets en qualsevol nivell. I jo amb això tenia prou, només diria que no he contestat a
en els comentaris del grup de Vox, bàsicament perquè crec que el tema de salut mental és prou important com per perdre temps recordant el que ja hem recordat en altres ocasions, que som una organització que no rep subvencions i que viu de l'afiliació de més de 7.000 persones. Fins aquí. Moltíssimes gràcies per la vostra compareixença, per les vostres aportacions, i vull tornar a dir també que qualsevol aportació que creieu que seria interessant que poguéssim incorporar els grups parlamentaris a les conclusions serà benvinguda i ens la podeu fer arribar per escrit. Sí, jo voldria només remarcar el tema de tenir en compte, ja sé que la diputada ha dit que hi ha una atenció diferenciada, però crec que hi ha molt de coneixement col·lectiu a les assemblees de com fer suport mutu, perquè és el que fem totes, tota l'estona. Fem suport mutu. Llavors, en comptes de crear coses, vinguin a veure-les, vinguin a veure-les. O sigui, ja ho fem, ja ho estem fent. Potser només cal que vinguin i vegin com ho fem. Que al final és el clàssic del suport mutu i dels grups d'iguals. Doncs crec que va per aquí la cosa. Moltíssimes gràcies. Sí, diputat. La diputada Jové voldria fer alguna puntualització? Hola. En sèrio que m'agrada que parlem d'aquests temes. Evidentment que el suport mutu és una cosa que funciona molt bé. Jo, que soc psicòloga infantil i porto grups de criança, evidentment, el suport mare-mare o el de coses aquestes, vull dir, que vaig per aquesta línia. Jo, quan us deia que els professionals moltes vegades ja ho fan, només era perquè ho sapiguéssiu, perquè no quedi aquella idea de, mira, tracten a qualsevol persona com si tingués ansietat. Era aquesta apreciació, evidentment, que aquest tipus de coses funcionen molt bé i que hi ha professionals que també ho fan molt bé buscant l'arrel i donant eines per veure com aquella persona pot optar a una casa i a una vivenda. Potser no tots, però la veritat és aquesta. Només era per això, d'acord? Moltíssimes gràcies i acomiadem els compareixents i, evidentment, demanarem també que vingui la següent compareixença, que en aquest cas és el senyor Jaume Funés Artiaga.